El conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, va destacar la importància de la nova cartografia oficial del Moianès perquè es tracta d'una eina clau per a l'elaboració de les polítiques públiques que han de regir la comarca. Segons el conseller, la nova carta, executada per l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya a escales 1.50.000 i 1.25.000, equipara el Moianès a la resta de comarques del país. El mapa es va presentar el divendres passat al matí davant tots els alcaldes del Moianès a la Casa Museu Prat de la Riba de Castellterçol, un dels impulsors d'un embrionari servei cartogràfic de la Mancomunitat de Catalunya. Per què és important? És important per dues coses. La primera, perquè és un reconeixement literal exacte d'una nova realitat que la gent del Moianès ha volgut tenir, que és un Consell Comarcal propi, una comarca pròpia. Per tant, és potser l'element que visibilitza, que acredita d'una manera més clara que existeix una comarca que és el Moianès, en totes les conseqüències. Però segon, per a nosaltres, més rellevant fins i tot, és que un mapa d'aquest nivell de detall és una gran eina de treball, perquè et permet de poder prendre les decisions en termes institucionals des dels ajuntaments, des del Consell Comarcal, d'una manera molt solvent, molt rigorosa, a l'hora de definir les polítiques públiques. Josep Rull també va assenyalar que un mapa amb aquest nivell de detall és una gran eina de treball perquè les institucions puguin prendre decisions d'una manera molt més rigorosa. Segons el conseller, la cartografia acaba tenint un impacte en el dia a dia dels ciutadans. També va reivindicar la figura d'Enric Prat de la Riba perquè en l'etapa modernitzadora de la Mancomunitat de Catalunya, de la qual n'era el president, va crear la base de l'actual Institut Cartogràfic. Riba va decidir que per modernitzar el país calia un instrument que es dediqués a l'elaboració de la cartografia de Catalunya. Segons Rull, la virtut de Prat de la Riba i el seu equip va ser tenir la voluntat de pensar en gran i crear moltes estructures d'estat. A més de l'embrió de l'Institut Cartogràfic, també van crear una xarxa de biblioteques o un servei meteorològic.